La idea de les marxes va sortir fa relativament poc. Ens ho vàrem plantejar a totes les ATs, les assemblees territorials, amb molt poc de temps per preparar-ho, i concretament a Girona havíem de preparar el tram de Girona a Sils. Vàrem dir, doncs, endavant som-hi, perquè és un repte molt maco. La prova és que hi ha milers de persones que ens han desbordat tot qualsevol previsió, i aleshores, doncs, mira, vàrem començar a cridar voluntaris i gent, i buscar gent per l'esmorzar, gent per la logística de servei d'ordre, etc. Estem molt contents perquè inicialment pensàvem que si érem 500 seria un èxit, però és que som milers, i això és dona una satisfacció, i sobretot perquè veus la gent amb un somriure i unes ganes, que això et fa estar molt bé. Per la llibertat i pels drets humans. El cartell ve des de Brussel·les, és a dir, el vaig fer per anar a Brussel·les a la primera manifestació, i la veritat és que poc em pensava que m'hagués de durar durant 2 anys. Vull dir que anem reclamant tot el que posa el cartell, no? Els drets humans, el diàleg, la llibertat i el fet de que la gent pugui parlar i es puguin solucionar les coses parlant. Hem estat treballant, jo penso, no, a diferència d'altres països, d'una manera pacífica, s'han fet les coses ben fetes, hem intentat fer-ho a partir de la llei, es va fer en el Parlament per la majoria de la gent que havien votat, són, jo penso, els primers polítics que han fet cas en el poble, i el que no pot ser és que els deixem sols. És a dir, ells han fet el que nosaltres vam demanar, i si ells acaben de la manera que volen que acabin, jo penso que és un fracàs de la democràcia i de l'educació. Com sempre s'ha dit, fer pinya, estar tots units, i això ja no ve de banderes ni ve d'això, és que és llibertat, és la paraula de cada un. Si no sortim al carrer, no farem per res. I anar cap a Barcelona, per alguns potser semblarà una tonteria, per nosaltres és un sentiment, vull dir. És anar cap allà, ajudar amb el mínim que podem, i fer els que estan a la presó sentir-se tot el possible com a casa, en veritat. Independència! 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 Independència!